Hola, què tal? Bon dimecres. Déu-n'hi-do com ha refrescat les últimes hores. Hem despertat amb gelades contundents a moltes àrees de la comarca. I les últimes hores amb cel que més aviat ha comportat pocs núvols. Per exemple, ahir a la Vall d'en Bas el cel era força transparent, molt bona visibilitat, a més la que copsava amb Melcior Badosa. I en canvi els núvols quedaven al matí arrapats a la serralada transversal. Es veia la barrada ponent, ahir al matí des d'Olot, per exemple. Una imatge que ens envia en Joan Araespa. De moment aquesta tarda el cel s'anirà tapant de núvols, però no esperem que arribin a deixar pluges. Un sol més velat, un cel més tèrbol, per tant, i de cara a aquesta tarda, ja quan es faci de nit, núvols més gruixuts. La temperatura, si fa no fa, com els últims dies, per tant, un ambient fresquet a l'ombra, i allà on piqui una mica més el sol, l'ambient serà més confortable. Aquesta matinada ens passa una pertorbació que farà ploure mínimament, algun ruixat molt poc destacable, sobretot a tocar de les valls del sud de la comarca, i demà ràpidament aquests núvols s'esqueixaran, per tant el dijous serà una jornada més aviat neta, transparent, de bona visibilitat, alguns núvols al matí en forma de barra de ponent novament al sud de la comarca i d'altres a la tarda que seran passatgers, per tant demà poques possibilitats de pluja, ja diem que aquesta matinada sí que hi haurà algun ram, i demà es reforçarà el vent a l'Alta Garrotxa, també la temperatura quedarà força fresca deguda a aquest vent. Pel que fa a la màxima, demà poc més de 10 graus a gran part de la comarca. 10 graus, per exemple, tindrem a Olot, també a Santa Pau o a les Planes d'Hostoles, 11 graus a Montagut o a Besalú, per exemple. Pel que fa a les mínimes, una altra vegada farà força fred. No tant com avui, però novament tindrem alguns moments de gelada. 0 graus de mínima, per exemple, a Olot, 1 grau sota 0 a la Vall d'en Bas o 0 graus a Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un temps que serà força tranquil demà. Aquesta matinada sí que hi haurà algun xàfec, sobretot cap al Baix Empordà i la Selva. Demà, aquests núvols més trencats, però a l'Alt Pirineu sí que hi haurà algunes nevades, que demà a la tarda es faran abundants al nord del Ripollès i també cap a la Cerdanya. La tramuntana es tornarà a reforçar a l'Empordà i la sensació de fred, evident. I a la nostra comarca, de cara a divendres i dissabte, temps que tornarà a portar alguns núvols passatgers, sobretot més abundants de cara a dissabte, un cel una mica més carregat, però en qualsevol cas poca pluja esperem divendres i dissabte. El que sí que farà encara és força fred, per tant, sensació d'hivern, com toca per aquestes dates. I aquest hivern que també es barreja encara amb la tardor, en el Parc Nou d'Olot, imatge d'en Ramon Calvet, aquestes gebrades matinals, que per exemple aquest matí eren paleses a la nostra comarca, i també nevada important, la que ha caigut al Pirineu i ha arribat fins a la Plana Cerdana. En aquest cas una imatge de postal, la que ens envia des de la Cerdanya Antoni Lora. Una bona nevada una altra vegada tindrem en aquella banda, cap al Pirineu, de cara a demà.